Bon dia a tothom. En nom del comitè organitzador, us vull donar la benvinguda a aquest primer Congrés de Serveis Lingüístics de Parla Catalana i agrair-vos la presència de manera molt especial als que heu vingut de més lluny, superant obstacles geogràfics i ideològics. Fa temps que sentim a dir i sentim nosaltres mateixos que moltes coses estan canviant. De fet, que tot està canviant. I no us posaré cap exemple ara de què està canviant, perquè sigueu cadascú de vosaltres els que feu un primer repàs d'aquells records que us quedin d'un passat que a vegades sembla tan llunyà, però que us és tan proper alhora. Tot ha canviat, tot canvia i tot continuarà canviant. I això inevitablement ha de comportar que també nosaltres, els serveis lingüístics, canviem. La societat canvia i si no canviem nosaltres no podrem continuar treballant-hi. Aquesta va ser la primera reflexió que ens va conduir a dibuixar els dos eixos sobre els quals pivotaran aquests 2 dies de congrés, els 2 eixos fonamentals dels canvis que ens afecten a nosaltres, les tecnologies de la informació i la comunicació i el multilingüisme. Avui, per abordar els canvis en TIC, comptem amb uns participants i uns ponents immillorables. En primer lloc, el Genís Roca, que ens farà reflexionar sobre què està passant al món i què significa tot això per nosaltres. Al final de la seva ponència no hi haurà torn de paraules perquè el reservem per la tarda. A continuació, després de la pausa, entrarem de ple en el debat de quin ha de ser el perfil del nou professional dels serveis lingüístics. Ho farem de la mà de Vicent Partal com a moderador i amb persones de referència en àmbits com l'ensenyament, la terminologia, la traducció i les indústries de la llengua. Dit això, vull presentar-vos ara el nostre primer ponent. Genís Roca és soci director de Roca Salvatella, empresa de consultoria estratègica sobre els usos que les empreses i les institucions poden fer de les xarxes. Abans d'això, va ser director general d'Infonomia, la xarxa de Gana d'Innovació, i anteriorment va ser gerent de les iniciatives a internet de la UOC. Va iniciar la seva activitat professional el 1991 a la Universitat Autònoma de Barcelona, on va ser responsable de l'àrea de microinformàtica. Ja li interessaven els petits detalls. Llicenciat en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, en l'especialitat d'Arqueologia i MBA per ESADE, Genís Roca ha format part de diversos consells d'administració i ha estat gerent i vicepresident de la xarxa virtual de consum, una cooperativa virtual de consum de més de 30.000 socis. El seu interès especial són els models de presència a internet, tant per persones com a empreses i institucions, així com l'anàlisi i la difusió de les causes i les conseqüències que hi ha al voltant de l'anomenada Web 2.0, de la qual ell n'és un referent no només a nivell teòric i analític, sinó també a nivell pràctic. Genís, sisplau. Bon dia, moltes gràcies per la invitació i moltes gràcies per aquesta invitació. Això tothom ho ha dit i és veritat, segur que ningú ens ha enganyat de que fa molta il·lusió estar aquí, però a mi me'n fa moltíssima il·lusió estar aquí perquè soc fill de Girona i estic una miqueta desarrelat perquè la vida m'ha traït i m'ha portat a altres contrades igual de dignes però no tan maques. I tornar a casa sempre és bo. I a més per parlar en un context de llengua i de lletres que últimament la vida també em continua atraint i no sempre tinc la sort d'estar amb les fronteres de la cultura i molt sovint estic amb les fronteres de l'empresa, el negoci i altres coses que també són culturals però tenen una altra mirada, com ja segur que sabeu i notem. M'han convidat a venir a parlar de que hi ha canvis i que hi ha canvis que afecten a qualsevol tipus d'activitat i de sector i que aquests canvis venen de la mà de la tecnologia. Ara, quan me presentaven, un nota l'edat que té quan van dient les coses que fa, dius, ostres, dec ser gran perquè van afegint línies i hem d'actualitzar coses. Vaig estudiar arqueologia aquí a Girona, quan Girona encara no era universitat, quan encara era Col·legi Universitari de Girona i participava en el Museu d'Història de la ciutat, que llavors hi havia un centre que es deia el CERPES,
que era el Centre de Recerques Paleoecosocials, ja una cosa postmoderna, que hi havia l'Eudald Carbonell. L'Eudald Carbonell i el Rafa Mora. Ara l'Eudald Carbonell ha anat a fer fortuna a les terres de Tarragona, però és un altre gironí de pro. I amb l'Eudald vaig aprendre que els canvis socials sempre venen de la mà d'una innovació tecnològica que altera com et guanyes la vida i com tires endavant la teva família. Quan una tecnologia altera la manera que tens de guanyar-te la vida, de ser eficaç, de ser competitiu, de ser productiu, és una tecnologia rellevant. Com ho va ser domesticar les espècies i poder plantar el blat a prop de casa i no tenir que anar a recol·lectar, o com ho va ser el vapor o l'electricitat i com ho està siguent la tecnologia digital. Però el més rellevant d'una tecnologia sempre és si va aparellada a canvi social, perquè si no d'explosions tecnològiques n'hem vist moltes, però explosions tecnològiques aparellades a canvi social hi ha les que hi ha. I n'estem visquent una, i és molt xulo. Llavors, a la vegada que l'estem visquent, com que altera la manera de guanyar-nos la vida, de ser eficaços, de ser productius, de ser competitius, estressa, i estressa molt. Llavors és una barreja, és molt xulo i estressa molt. I és com ho podem arribar a conviure. És amb aquesta línia que intentaré ajudar tant com pugui. Us proposaré 4 coses que seria bo entendre. No vull dir que jo les hagi entès i vosaltres no, i tingui la pedanteria d'intentar venir a explicar-vos-les, que no és això, sinó a compartir el que estic intentant cada dia, que és entendre el moment, entendre què està passant per intentar pujar-me a l'onada. Entendre el moment. Els de l'organització, que són impecables, els he demanat un micròfon de solapa, perquè si jo estic tot el rato aquí quiet, em pot venir un col·lapse i necessito moure'm. Entendre el moment. Com a arqueòleg, tirar només 100 anys enrere em sembla una tonteria. Amb l'Eudald fèiem paleolític inferior, i en paleolític inferior, quan trobàvem un objecte per terra, i el datàvem en 150.000 anys, més menys 10.000. Llavors, anar 100 anys enrere em sembla una cortesia, però és que és una tonteria anar 100 anys enrere. La cosa seria xula si anéssim 7 o 8.000 anys enrere, que és quan s'entenen les coses que estan passant. Però bueno, com que no tenim temps, m'aniria només 100 anys enrere. I és evident, 1900-1910 són els anys, la xifra que hi ha a sota és l'esperança de vida de mitjana oficial a Espanya aquells anys. L'esperança de vida és una dada estadística una miqueta tramposa, perquè la mortalitat infantil altera molt, però tu agafis com tu agafis, estadísticament la mitjana de vida a Espanya l'any 1900 era de 34,7 anys. I l'esperança de vida amb només 60 anys es va doblar. I una societat que dobla l'esperança de vida de tota la seva població amb només 50 anys està sotmesa a canvis antropològics i socials que en una generació no tenim els sants nassos d'assumir i d'entendre. El món canvia també per aquestes coses i no perquè tinguem ordinadors. Són moltes les variables que fan que el món estigui canviant intensament. Aquí teniu la família Roca. 1908, neix el meu avi, Massanet de la Selva, els que som de la terra, no sé si hi ha algú de Massanet de la Selva, si hi ha algú, una salutació cordial d'un fill de la terra. Massanet de la Selva, els que passeu per la carretera general, que ara en diuen carretera nacional, però sempre serà la carretera general, els que passeu per la carretera general, darrere dels masos que hi ha darrere de Cal Coix, allà va néixer el meu avi, en una casa de pagès, molt pobres, 1908, es deia Genís Roca, igual que jo. 1938 va néixer el meu pare a Massanet de la Selva, en els masos que hi ha darrere de la carretera de Cal Coix, i es diu Genís Roca. Ja aneu veient els nivells d'innovació que hi ha en aquestes èpoques. 1966 neixo jo, Genís Roca. Vaig néixer aquí a Girona, però ja no vaig néixer darrere els masos de Cal Coix, petites innovacions. I el 96 neix la meva filla, no li vaig posar Genís, i el 98 neix el meu fill, tampoc li vaig posar Genís, i tampoc va néixer ni tan sols a la província de Girona, i us demano perdó per haver trencat tantes coses. Però hi ha un canvi de ritme. Es diu Pau. La meva mare em deia, total, haver-li dit Genís. Dic, no.
Aquestes 4 generacions, a la majoria de llars, conviuen i comparteixen espai, comparteixen taula i comparteixen sopar. El meu avi no hi és, però el meu sogre, si fa no fa, té la mateixa edat i està en plenitud de facultats. En moltes famílies, aquestes 4 generacions estan coexistint, parlant, relacionant-se. I són 4 generacions que tenen 4 experiències vitals radicalment diferents. Mai hi havia hagut 4 generacions coexistint amb diferències estructurals tan severes. Als anys del meu avi, quan el meu avi va néixer, fixeu-vos, el primer cotxe matriculat a Espanya, el primer vol dels germans Wright, la primera vegada que als Estats Units es va fer una emissió per ràdio. O sigui, als anys que el meu avi neix, no hi ha ràdio, no hi ha avions, no hi ha cotxes, és un altre món, radicalment diferent. El 1981 hi ha el primer ordinador personal. Algun dia, algun fill meu farà un joc d'aquests i dirà, quan el meu avi va néixer no hi havia ordinadors, us imagineu? Sabeu el que vol dir? No existia, els ordinadors no existien. I direm, ostres, com ha canviat el món. Ens toca viure uns temps de canvis, com a mínim comparables als que ha viscut el meu avi, que ens semblen uns canvis tan bèsties que probablement són impossibles de repetir. Els estem repetint cada dia. Per exemple, quan el meu pare va néixer no existien els LPs de vinil. Una tecnologia és tecnologia només si tu vares néixer abans. Quan tu has nascut abans i veus que passa una cosa, la consideres tecnologia. Quan la cosa ja hi era i tu neixes després, no és tecnologia, és allò. Per mi, això era música. Per meu pare era tecnologia. De fet, en els masos que hi ha darrere la carretera de Cal Coix, els discos de vinil crec que no hi van arribar a entrar mai. Els discos de vinil van entrar a casa meva el dia que jo em vaig posar molt borda i molt pesat que em volia comprar una cadena de música. I el meu pare va mirar aquella andròmina, l'amplificador, el plat, la platina i no sé què, va pensar, els nens que estan bojos. Però la cinta de caset va néixer poc abans que jo i ja no hi és, ha desaparegut. A vegades als meus fills els dic, un respecte, jo soc d'aquest... Heu vist Blade Runner? Que diu, ara m'he de morir, jo que he vist posar les llunes Orion darrere de no sé què, doncs igual. Dius, jo he vist les cintes de caset trencades, enganxades a la branca d'un arbre, onejant el vent. Que és una imatge... És bucòlic, és una imatge romàntica que l'hem tingut nosaltres i que no la tindran els nostres fills. Els nostres fills no veuen un iPod onejant el vent. De fet, a casa tinc discos de vinil i els meus fills diuen, papa, què és això? Això, fills meus, és la meva música. I em diuen, i la podem escoltar? No. I diuen, i per què la guardes? Perquè és la meva música, però no la pots escoltar. Dic, deixa'm en pau, guardo el que em dóna la gana a casa meva. El dia que no t'agradi, agafes la porta i marxes. Però jo a casa tinc els vinils que vull tenir. El format de CD s'inventa el 78, però no esdevé popular fins al 82-83, que és l'any en què el Herbert von Karajan accepta l'encàrrec de Deutsche Grammophon d'enregistrar una de les seves interpretacions en format CD. Fins al 82-83 el CD no es reconeix com un format vàlid pel gran consum de ciutadania en temes de música. El 86-87, en un centre de recerca de la Universitat d'Alemanya, s'inventen l'MP3, que encara viuen dels royalties que això els hi dona. Però fins al 86-87 no apareix el format de l'MP3. I l'iPod, el famós iPod, Apple el treu al mercat el 95. Reconeixem-ho. Jo tinc 42 anys i entenc que em faré servir com a mitjana d'edat de la sala. Jo, per mi, tot això és tecnologia. Però pels meus fills no ho serà mai, com per mi no va ser-ho mai un LP. La primera vegada que Televisió Espanyola va emetre, el meu pare ja tenia la ratlla de 30, 50, quasi gairebé 20 anys, però abans no va veure la tele, podent tenia 30. TV3 comença a emetre el 83. Telecinco, la primera cadena privada, és el 90. Tot això ens ha vingut de nou. Nosaltres ara diem quants canals.
El meu fill no opina sobre quants canals hi ha, ho troba normalíssim. Ara ha arribat la digitalització de la tele, que ha aconseguit una cosa meravellosa, que és, ara, per anar a comprar una tele, hem de demanar ajuda a un veí. Ara comprar una tele és com comprar un ordinador fa 10 anys. Tu vas a la botiga i deies, una tele, la Philips, vale, doncs Philips. Ara vas a comprar una tele i diuen, una tele, i dius, oh, una tele, HDD, DDD, VDDI, de 1030, de 1200, TFT o LCD, dius, no sé, tinc dislèxia i mai sé... Però fixeu-vos, tant la música com la tele, en aquest últim tram d'aquí, s'ha digitalitzat. Jo crec que més que la informàtica, el que em resulta més interessant és que les coses s'han digitalitzat. Tot s'ha digitalitzat. És la digitalització. El que ens ha de definir és la digitalització, no tant la tecnologia informàtica, que és un paràmetre una miqueta massa enginyeril encara. Anem a fer un zoom dels anys de la digitalització. Del 80 cap aquí, que si 100 anys eren decimals, això ja és, mira, un pourparler, que diuen. Jo al 80 tenia 14 anys, al 90 en tenia 24. Després hi ha un període que deixo de ser persona per ser pare, i l'any 2000, 34 anys, casat i 2 fills. L'any 81, IBM treu al mercat el primer ordinador PC de la història. Abans de l'any 81 no existien els ordinadors PC. Després va començar una carrera de processadors, que si l'XT, que si l'AT, que si el 386, que us sona a tots, no? Fixeu-vos en quina edat m'agafa a mi això, 16, 18, 20, 22, 24, 25. A mi l'entrada de la informàtica, igual que la majoria de vosaltres, no m'agafa ni a l'escola ni tan sols a la universitat. Perquè que els americans tinguin una màquina aquí, a mi sembla fantàstic. El PC el vaig veure a tercer o quart de carrera. Per tant, això quan m'agafa. Us recordeu d'aquests disquets? El disquet de 3,5 de 720K, el mercat l'inventa quan té 18 anys. Els meus fills ja no l'han vist. Els meus fills ja no saben, veuen allò i pensen, un posavassos. Quan surt el disquet de 3,5, 720K, penseu bé, 720K, no hi cap una foto. Ara agafes una màquina de fer fotos, fas una foto i diu inserte otro disquet. No hi cap una foto, és molt bèstia. Jo tenia 18 anys i s'ho inventen i ara ja me n'enric. Va tot molt ràpid. Aquests anys aquí nosaltres vam fer l'esforç d'incorporar la informàtica perquè la majoria de nosaltres per edat vàrem veure que allò obria unes possibilitats que, igual que la domesticació de les espècies, podria fer més competitiu el meu lloc de treball i garantir la subsistència de la meva família. Jo crec que aquí hi ha una clau de competitivitat personal i m'hi he d'incorporar. I faig l'esforç d'incorporar-m'hi a correcuita fora ja del circuit escolar. Per tant, cursos a les escoles, acadèmies nocturnes, havia acadèmies d'informàtica i hi anàvem. Ja no en queda ni una. Queden més videoclubs que acadèmies d'informàtica. Aquests anys aquí són anys de maquinari, anava a dir hardware, són anys de... Potser es pot dir ara, ja no ho sé, són anys de maquinari. Per demostrar que sabies informàtica o que entenies la informàtica, el que tenies que fer era demostrar que entenies l'aparat ordinador. Llavors, tots sabíem quin era el processador del nostre ordinador i sabíem si teníem un 286 o un 386. Tots sabíem que era un megahertz i si el nostre processador en tenia 12 o en tenia 16. Tots sabíem que era memòria RAM i que era memòria ROM. Tots sabíem que si tenies més de 2 megas de memòria RAM tenies que configurar l'extendida i l'expandida tocant el config 6 i l'autoexecbat. I que era bo que els ordinadors tinguessin doble disquetera de 3,5 i 5,25 d'alta densitat per l'intercanvi de formats i que un disc dur de 40 megas estava bé. Conversa de mecànic. És com entrar... Les converses de discoteca eren m'acabo de comprar un pepino, m'acabo de comprar un 386 a 33 MHz amb 4 megas de memòria RAM i 256 de targeta gràfica, que és una canya. Li has posat doble disquetera? Sí, i 2 discs d'usos de 40 megas. Hola, quin maquinorro. No és una conversa de gent normal. En canvi, són les converses que teníem, amb una normalitat i un desparpajo, volent dir... I la impressora me l'he posada matricial de carro ample de 48 agulles per fer els barans. Dius, ostres, molt bé. Ara, avui, ningú sap quin processor té el seu ordinador. Ningú sap quanta memòria RAM té el seu ordinador. I al meu fill li dic megahertz i diu, què passa?
no sap el que és un megahertz, perquè no li cal per saber fer anar un ordinador. Però nosaltres vam començar fent un esforç seriós per aprendre a fer anar la punyetera màquina i entendre els seus components. A més, era el que ens preguntava per acreditar que sabíem informàtica. Bueno, a partir del Pentium, nosaltres ja no sabem què és un processador. La nostra generació va fer els deures aquí, perquè després del 286 que ve, el 386, després del 386 que ve, el 486, després del 486 que ve, el 586, que li diuen Pentium, però Pentium i 5, i encara faig una associació d'idees. Després del Pentium que hi ha, ni punyetera idea. Diuen, jo tinc un Celeron dual core, vale, però no te'l sé ubicar. No sé si és d'aquí o d'aquí. A partir del Pentium deixa de ser important el tema del hardware, el tema del maquinari, i entrem en el món del programari i del software. En paral·lel a aquest procés d'entendre les màquines, els aparatos, entendre les màquines, els aparatos, és comparable a quan em vaig comprar el meu primer cotxe, el meu pare em va dir, saps canviar l'oli del motor? Vaig dir, no, pare. I m'ha dit, doncs no pot ser que tinguis un cotxe i no sàpigues canviar l'oli del motor. Vine que te n'ensenyaré. No, pare, jo no vull aprendre a canviar l'oli del motor, que té una pinta de que et taques, i diu, ho has de saber fer. Llavors, et deia, obre el capó, quan el motor sigui fred, posa la vareta, treu la vareta, eixuga-la amb un drap, torna a posar... Pare, és que no vull saber-ho. I avui els cotxes, et seus, i et diuen, obre el capó, i dius, un moment, que té que ser per aquí. I quan logres trobar la palanqueta i obres el capó està tot tapat com volent dir, si vols mirar, mira, però no toquis. I amb els ordinadors ha passat el mateix. De tenir que saber mecànica perquè et donguin el carnet, tu no toquis, només fes-lo servir. Amb els ordinadors ha passat exactament igual. Passada l'etapa del hardware, del maquinari, vam entrar en l'etapa de programari. Dura, feixuga i lamentable com poques. Quants a la sala van començar amb un Amstrad i LocoScript? Bueno, alguns. Quan ja teníeu controlat us van dir que era millor fer servir un PC i no pas un LocoScript Amstrad que no era del tot compatible, i alguns van començar amb DisplayWriter. Alguns van començar amb DisplayWriter, però ja hi ha alguna mà, menys, però això ja. Després del DisplayWriter, WordStar. Algú va fer servir WordStar? Quan ja sabíeu WordStar, desaprendre per aprendre WordPerfect. WordPerfect ja... Us recordeu havia un mercat negre de fotocòpies per saber què nassos volia dir Ctrl-Alt-Shift-F6. Que és, no sé. A vegades tinc un grup d'amics molt friqui, que a vegades fem sopars i comencem. Majúscules F7, 1. I tots, calla, imprimir documento, sí. Majúscules F7, 4, configurar impressora. Us recordeu de configurar impressora? Alt F3, ver códigos ocultos, quitar negrita. Quan ja sabies WordPerfect, et varen convèncer que era millor Word. I vaig tenir que desaprendre WordPerfect per aprendre Word. I és un cansanci gran tenir que anar desaprenent les coses que has après. Perquè dius, vale, ja estic homologat, sé fer servir un processador de textos. I dius, quin? El WordPerfect. Diuen, no, és millor el Word. Dius, merda, però si jo venia del WordStar i vaig fer l'esforç de canviar, i ara em dius que tinc que tornar a fer l'esforç de tornar a canviar, i quan ja sabies Word et deien, però fa servir la versió de Windows, no? I tu no. I dius, merda, aprendre a fer servir la versió de Windows que volia dir fer servir el ratolí. El ratolí deien, el primer cop que em van donar el ratolí, em van donar el ratolí amb una alfombreta. I vaig pensar, això és per guardar-lo. Quan acabo de fer servir, l'aparco aquí, i així ja l'he trobat. I em deien, no, es fa servir aquí dintre, és un cop de canell. Dic, no, per mi era un cop de colze. Jo anava així per tota la taula. Recordeu l'escena d'estar així i dir, no estic còmode. I aixecar la rodeta perquè no toqués, tornar a posar la mà aquí i dir, va, tornem a començar, vinga, va. I anaves fent. Mai vaig tenir la taula tan neta com els anys en què m'estava entrenant a aprendre a fer anar el ratolí. Venim d'aquí. Venim d'entendre què és un XT. Venim d'aprendre WordStar i desaprendre'n per saber WordPerfect. Venim de desaprendre WordPerfect per aprendre Word. Venim de desaprendre el Word per aprendre el mateix per un Windows. Pel mig, soroll per un tubo. Quants heu fet un curs de DBase3+? Jo en vaig fer un. I em van dir, és molt pràctic.
Et pots fer la llista d'amics, nom, cognom, telèfon, adreça. Jo, oh, que bé, no hi ha cap malalt que faci una base de dades d'amics. Però en aquella època tot colava, saps? Tot colava. Em vaig apuntar a una acadèmia nocturna i vaig fer un curs de Basic. Quants heu fet un curs de Basic? Go, tu, Sen i tal. Per què vol un arqueòleg programar en Basic? No sé, per aquella època tot colava. I tot això anava a les espatlles, anava directe contra l'esforç extra, contra les hores nocturnes de família. Van ser uns anys, 20, 22, 24, 26, 28 anys, de cada setmana posar-li 2, 3, 4 hores a entendre i aprendre informàtica. Cansat, cansadet. I per fi logro estabilitzar un paquet d'eines. Entenc els ordinadors fins al Pentium i amb el Word, Excel, PowerPoint soc el rei del mambo. Abans del Word, Excel, PowerPoint, els nostres currículums era informàtica i posaves la llista de programari que coneixies. I començaves WordStar, WordPerfect, Lotus 1, 2, 3, DBase 3+, i feies la llista de programari. A partir de l'Office, de la implantació de l'Office com a estàndard, deixen de preguntar-nos si sabem informàtica al nivell que ens ho preguntaven abans i si ens dius Word, Excel, PowerPoint, Windows, ja està. Següent pregunta. Si és un perfil d'advocat, ja et pregunten coses d'advocat. Però d'informàtica, amb això està tothom homologat. Abans es feien, a mi m'havien fet exàmens per confirmar si sabia informàtica i em deien crea un directori MD, MD, CD, copia un fitxer que està a la disquetera, copia-lo en un directori, no carpeta, copia-lo en un directori que està al disc dur, copi A, dos punts, estrella, punt, estrella, C, dos punts, barra, no sé què, slash, barra S, barra P, jo això sé fer-ho amb una sola sentència, tragar. Tot això, el currículum, jo sé MS2 3.12, a aprendre pel sac. El currículum, que ens va costar no només temps, sinó moltes peles actualitzar-lo, agafes i el llances. Si algú al currículum té posat alguna cosa de MS2 3.12, recomano que ho tregui. Internet. L'any 89, a Suïssa, s'inventen el codi HTML, el CERN, en un centre de recerca. Aquest que ha fet això de l'accelerador de partícules que destruirà el món perquè farà un forat negre que s'ho passarà allà, també van inventar el codi HTML. Any 89, jo tinc 23 anys i a Suïssa estan inventant el codi per poder fer pàgines web. Jo tinc 23 anys i no hi ha pàgines web al món, ni tan sols hi ha el codi per fer-les. Any 94, per primera vegada, any 94, ja han fet les Olimpiades, ja hi ha qui té l'AVE, l'any 94, per primera vegada als Estats Units, per primera vegada a Espanya, un particular que ho desitja, si vol, pot contractar accés a internet. Abans del 94, la ciutadania no té accés a internet. Només accedies a internet si estaves a la universitat, en un centre de recerca o amb els militars. Jo no vaig fer la mili. Any 94, tinc 28 anys i la gent no es pot connectar a internet. I els que ho fan tenen que aprendre a comprar un mòdem protocolo Hayes, configurar-lo amb el port COM1, tocant el config 6 i l'autoexe, per connectar-se a 1.200 baudis de velocitat, algú sap el que és un baudi? Per connectar-se a 1.200 baudis de velocitat, a on? A on et connectes? Et connectaves a pàgines web que eren de text tirat, perquè si posaves una foto, el temps de descàrrega de la foto era tan patètic que et deien, sobretot no posis fotos. I ara estem amb YouTube. Però l'any 94, un particular no es connectava a internet. I l'any 98, que jo estic casat, feliçment casat, i amb 2 fills, 2 sombats creen Google, que sempre se m'ha quedat cara de tonto, perquè dic, jo tenia 32 anys i ja... Com és que no ho vaig veure-ho? Ho van veure 2 als Estats Units i jo estava amb les meves coses. Però fixeu-vos, tinc 32 anys i tot just funden Google. És tot molt tendre, és tot molt recent. Any 81, primer ordinador, Tejero, 23F. Quan hi ha el 23F del Tejero no hi ha ordinadors al món, ordinadors personals. Les fotos del Tejero són màquines d'escriure. Al cine feien En busca de l'arca perdida. Dius, el Harrison Ford se'l veu vell. És molt vell.
Era famós i no havia ni PCs. Any 89, mentre inventen el codi HTML, emeten el primer episodi dels Simpson. Que moderns, no, quan comencen no hi ha ni el codi. Any 94, Kurt Cobain no va veure mai internet. Es va suïcidar i no havia vist mai internet. I és una icona de modernitat, que no ha conviscut mai amb internet. És tot molt tendre. Pulp Fiction, no havia internet. És a partir d'aquí que comencen a passar coses. I mireu quan van néixer aquests dos pàjaros. Per ells, tot això, és que no els hi fa ni gràcia, no saben de què els hi parlo. Ells, des que han nascut, a casa hi ha un ordinador connectat a internet amb ample de banda, Word, Excel, PowerPoint instal·lat i Google funcionant. I a partir d'aquí parlem. El que per mi és una estació de destí, un procés de decantament, d'anys i anys, vinga i dalt, vinga, som-hi, vinga, pam, pum, pam, per arribar a dir, ara soc competitiu, i van aquests i arranquen aquí. És a dir, el pack que defineix la competitivitat de la majoria dels que estem aquí té 15 anys d'antiguitat. Si us considereu hàbils digitals perquè esteu còmodes amb Google, Word, Excel, PowerPoint, només una dada, 15 anys d'obsolescència. Si aquest és el kit que us defineix com a hàbils digitals, enhorabona, però ja em cadura, perquè ja l'heu estirat 15 anys, poder caduca, El ritme que van les coses, el ritme que va el món, treballar amb les eines fa 15 anys, estem segurs que és una bona idea? Mireu una cosa que ha passat aquests últims 15 anys. Internet ha passat de ser 36 milions de persones connectades al món a ser 1.500 milions de persones connectades al món. Quan vam estabilitzar el nostre kit bàsic de supervivència digital, a partir d'aleshores, un canvi radical és que el món passa de tenir 30 milions de persones connectades a 1.500 milions de persones connectades. Quan al món hi ha 1.500 milions de persones connectades, el PC que puguis tenir a la taula és el que menys m'importa. I amb quin software escrius les cartes és el que menys m'importa. Estem en un món connectat. I el kit personal domèstic és el menys rellevant del món. El rellevant ara és en quina d'aquestes xarxes estàs, quin tipus d'activitat tens en aquestes xarxes, amb qui et relaciones, com participes, què comparteixes, què reps i què dones. La màquina és com si ara presumissis de la marca de telèfon mòbil. A mi m'importa un rave la marca del telèfon mòbil, el que vull és parlar amb tu. No podem continuar parlant del sistema operatiu del telèfon mòbil, ni podem continuar parlant de amb quin editor fas els SMS. M'importa un rave. Llavors, Word, Excel, PowerPoint, Pentiums i tal, crec que ha deixat de ser un kit que garanteix competència digital. Benvingut, l'hem aprofitat molt, hem tardat 15 anys a estabilitzar-lo i l'hem fet servir 15 anys. No li demaneu més. Hem viscut una època del maquinari, hem viscut una època de programari i estem visquent una època de xarxes. La majoria de nosaltres, jo el primer, no us penseu que estic renyant a ningú, jo el primer vaig fer molts esforços aquí, i aquí he estat intentant dissimular. Però tinc dos problemes. Un, aquests comencen aquí. Són fills d'un temps de xarxes. I segon problema que tinc, catxis, tanta esperança de vida, només tinc 40 anys. Llavors, tinc que ser competitiu en el mercat laboral com a mínim 25 anys més o 30, que ja em diuen no sé què del 70. Llavors, jo els propers 25 o 30 anys, per ser competitiu professionalment, si miro 25 anys enrere, no hi ha ni ordinadors personals tan sol. I en 25 anys el món ha canviat a un ritme que només puc suposar que els propers 25 anys tornarà a canviar com a mínim igual i que no tinc els deures fets, tinc que mantenir la pressió. Dius, ostres, però quina merda, perdoneu, però quina merda. Dius, jo que he fet això, he passat l'època del maquinari i he passat l'època del programari, em dius que no puc parar quiet? Aquí quan es para? Aquí no es para. Ara ve l'època de xarxes. I a més és divertit, és superútil, millora les relacions personals, complementa les relacions personals, accedeixes a més coneixement, Té tantes avantatges que si no ho saps fer,
no seràs competitiu. I són, com deia al principi amb això d'arqueologia, tecnologies que marquen la competitivitat econòmica i social de la ciutadania i són les que canvien el món. No podem quedar al marge. Si aquest és el moment que estem vivint, quin és l'entorn que estem vivint? Bueno, es consoliden els models democràtics. Senyors amb gorra, cada cop n'hi ha menys. Si senyors amb gorra, hi hauria menys societat de la informació i el coneixement. I si no, preguntem-li als xinos. Tot ajuda, no és només tecnologia. Globalitzen els mercats. Quan aquest senyor vol fer negocis amb aquest, doncs la tecnologia comença a intensificar-se. Les persones i les idees poden circular. Hi ha lliure circulació de persones i idees. Algú diria relativa llibertat, perquè abans hem tingut un bon exemple de gent que no té la llibertat de circulació que voldria. Però mai hi havia hagut tanta lliure circulació d'idees i persones. Sense un context sociopolític i econòmic que afavoreix la lliure circulació d'idees i persones, no hi hauria una plataforma per la lliure circulació d'idees com és internet. Per tant, també som fills d'un moment social. La tecnologia es popularitza. Si ara compres un cotxe, un cotxe normal, si compres del més barat no t'ho sabria dir, però si compres un cotxe gamma mitja, dintre porta 6, 7, 8 processadors tipus 2386. De comprar un ordinador a que te n'en posin 7 en un cotxe ni te n'enteris. Això són els comandaments a distància que hi ha a casa meva. Penseu-vos-ho bé abans de criticar, perquè en teniu més. Quan jo era petit, a casa meva només hi havia un comandament a distància, i era jo, que em deien, baixa la tele, posa l'UHF, de tenir-ne un amb les seves deficiències a tenir aquest festival, hi ha hagut un viatge. Tots els continguts esdevenen digitals, tots. La música s'ha digitalitzat, la fotografia s'ha digitalitzat, les converses s'han digitalitzat, els textos s'han digitalitzat, la premsa s'ha digitalitzat, la ràdio s'ha digitalitzat, la televisió s'ha digitalitzat, tot s'ha digitalitzat. El meu fill té 10 anys, la meva filla en té 12, i jo tinc fotos, àlbums de fotos, quan teneix un nen flipes tant que diu, el nen estirat, nen no sé què, el nen està sempre igual, així, però va ser vestit de vermell, vestit de verd, vestit no sé què, amb la cama així, 1000 fotos, i les guardaves en àlbums, i ara me diuen, per què les has imprès? No, no les he imprès, són les fotos, diu, però no les tens a l'ordinador, dius, t'he d'explicar coses que no saps. Saps què és? Per ajudar un nen a entendre això se li ha de definir el concepte fotoprix. Això era, tu anaves amb els rodets allà, els deixaves a la taula i li deies mate sin bordes. I et deia, pel viernes. I dius, que bé, que ràpid. I això no ho entenen. S'ha d'explicar perquè en 10 anys hi ha un gap cultural molt fort. La socialització també ha esdevingut digital. L'esquerra és com es va socialitzar... L'esquerra? Sí, ho he fet bé, sí. L'esquerra és com es va socialitzar el meu pare. Jo em vaig socialitzar igual, però sense les rodes que em brutien. Però em vaig socialitzar al carrer. Em vaig criar a Figueres, nascut aquí, criat a Figueres. Em vaig criar a Figueres i jo tenia el col·le a mitja hora a peu de casa i anava 4 cops al dia, perquè dinava a casa. Aquelles 2 hores de camí, mitja hora, amb la cartera, tirant una patada a una pedra i anant cap al col·le amb una mica al costat, eren els meus espais de socialització. Jo decidia amb qui anava al col·le i amb quina colla fèiem i si m'entretenia més o menys. I quan veia segons què deia no, caca, o ostres, que xulo. I aquells espais de socialització, els fills, jo encara visc, malauradament, en una ciutat massa gran, a un nen de 7 anys, tu no el deixes baixar al carrer a jugar. Papa, vaig al carrer a jugar. On vas, torero? Vine cap aquí. Però com que sóc un pare progre, et deixaré que un amiguet teu vingui a dormir a casa divendres. Un, que si són 2, malies. Un. Això no és socialitzar. Això no és socialitzar. I ara se socialitzen xatejant, perquè aquesta mitja hora de conversa amb el col·lega, anant cap al col·le, no la poden i la busquen on poden, i la tenen al xat. És una pena on anem a parar. Fàcil, vés-te'n a viure a un poble. Però no és culpa teva, no és culpa del nen. El nen vol xerrar de tot i de res amb els seus amics. Una vegada vaig enganxar la meva filla amb 12 finestres de xat oberta
I li dic, que no funciona això, que tens 12, que no es poden tancar. I diu, no. I dic, però això són moltes. Diu, no, només n'hi ha 12. Diu, normalment n'hi ha 20 o 25. Dic, 20 o 25? Diu, quants companys de classe creus que tinc? 20 o 25. Llavors, home, però no parleu a classe? Diu, no, hi ha un senyor que insisteix que caiem, que ens vol explicar no sé què de naturals. Llavors, a més me deia, diu, a vegades m'atabala una miqueta, perquè jo normalment estic fent altres coses, saps? Estic fent un treball o tal, i tinc les 25 finestres de xat allà, i no vull saber-ho. La identitat esdevé digital. Hi ha vegades que tu ets, cada cop hi ha més situacions en les que tu ets allò que la xarxa diu que ets. Vaig al Congrés Convit, allà qui hi haurà? Genís Roca. Qui és aquest? Ningú m'ha trucat demanant el currículum, cap de vosaltres. Si algú ha tingut la curiositat insana de saber qui era el zumbat que obria això, Google, Genís Roca, i amb el que surt allà, alguns s'han fet una opinió. Jo no la puc controlar, serà bona o serà dolenta. No he pogut defensar-me in person. Llavors, la identitat digital et precedeix cada cop més. Quan demanes feina, quan valores un producte, una persona, quan investigues qualsevol tema, a vegades la identitat digital precedeix. Això ha canviat en molt poc temps, en molt poc temps. Ara hi ha moltíssima gent que veient això creu que coneix aquest. Opinable, però inevitable. També hi ha signes d'identitat que esdevenen digitals. Com firmes? .com o .org? La teva web és .es o .cat? Si ara rebeu una sol·licitud d'inscripció a un curs vostre, una cosa d'aquestes, depenent de quina adreça sigui, us ho creureu més o menys. Hi ha arribat un punt que hi ha atributs digitals que conec empreses de màrqueting que en funció de l'adreça donen una probabilitat de venda. Si tu estàs en una universitat i demanes preinscripció i reps aquesta adreça, o aquesta, penses que no vas pas bé. En canvi, si reps aquesta o aquesta, vas millor. I a una li dones un percentatge de probabilitat. Tot esdevé digital, i quan tot esdevé digital, el resultat és una hiperabundància. I quan hi ha hiperabundància, l'excusa dels que només anem en Word, Excel, PowerPoint pel món és agafar i dir, hi ha masses coses. I hi ha moltes coses que són d'una qualitat dubtosa. I a més, això és un problema. Hauríem de fer alguna cosa per vetllar per la qualitat dels continguts i tal. No teniu raó. Hem d'aprendre a trobar les coses que busquem. Però començar a pensar en filtres i tal, això és hiperperillós, que per aquesta regla de 3 te despistes una miqueta i tanquen diaris. La gent fa el que vol, la gent publica el que vol, i és la teva habilitat la de discriminar quins són els continguts més interessants per a la teva necessitat. És una habilitat nova que en Word, Excel, PowerPoint no resols, i amb el Google Apple tampoc resols. Jo no vull que publiquin menys llibres, ja sé que en publiquen masses. Jo vull tenir criteri per triar els llibres que necessito, i el mateix a internet. Internet ara és això, un espai ple d'oferta, molta redundant, i segur que hi ha iogurts bons i iogurts dolents. El meu avi va viure en un món que hi havia un iogurt, el que feia del mas al costat. I ara estem en un món on hi ha milers de iogurts diferents. Llavors haurem d'aprendre a triar. Les noves habilitats digitals ja no són Word, Excel, PowerPoint i Google. Les noves habilitats digitals ara ja són sé localitzar la informació que necessito, sé discriminar les fonts d'informació, sé investigar un tema i ho sé fer ràpid i àgil. Buscar quelcom a Google que et surtin 20 milions de resultats, això és, perdoneu-me, papanatisme. Jo tinc que fer cerques a Google que em donguin 200 resultats, 150 resultats, 300 resultats. Això és saber buscar. Quan te surten 20 milions de resultats tens un problema, a fer cursets. Igual que vas fer cursets a Word, a fer cursets d'aprendre a buscar, aprendre a discriminar. Indispensable. No es pot ser competitiu quan busques qualsevol cosa i et surten 20 milions de resultats. No anem enlloc. Què faràs? Repetiràs el temps i diràs cada dia me'n miraré 500.000 i al final ho acabaré. No pot ser. Penseu una cosa, aquest gràfic és opinable, depèn de si estàs pensant en la carretera de Cal Coix o en el centre de Nova York. Però en qualsevol cas, fent un capmàs, sí que va haver-hi un temps on la gent
com a canal d'informació, canal de comunicació per estar al dia, bàsicament tenia la plaça del poble. Anaves a la plaça i deies, què, com va això? Diuen que hi ha la Segona República, ostres. Després va entrar al diari. Per exemple, el 1990 podríem estar d'acord en que... Això crec que és optimista, però bueno. Hi ha un moment en què a la plaça del poble és que no hi va ningú, i llavors la gent bàsicament tira de premsa, ràdio, tele i alguna web. M'és igual el gruix que considereu que hi ha en la vostra realitat de cadascuna d'aquestes capes. Però actualment la realitat és que la plaça del poble ha desaparegut, que els diaris estan desapareixent, que la ràdio tira més el podcasting, és a dir, ja m'ho escoltaré jo quan me vagi bé. On vull arribar és, avui, per estar connectat, comunicat i accedint a coneixement, la realitat mai havia sigut tan multicanal com ara. Són múltiples canals els que has d'atendre. Si només vas fort amb un d'aquests canals, amb algun d'aquests canals, no ho estàs fent bé. Llavors, necessites gestionar múltiples canals de fons d'informació, necessites estar present i relacionar-te amb múltiples canals d'informació, has d'acceptar aquesta multicanalitat. Diu, és que els blogs jo no hi crec. Ostres, no t'ho pots permetre. Algun n'hi haurà de bo. És que les xarxes socials no les entenc. Doncs posa't les piles, perquè hi ha masses coses a les xarxes socials com per pensar que no n'hi ha alguna de bona. Mai havia sigut tan multicanal i tots són digitals. Tots. Si saps gestionar el digital, avui pots gestionar premsa, ràdio, televisió, relacions personals, fons d'informació científiques, acadèmiques, populars, el que vulguis. Tot és digital. Per tant, l'habilitat digital és indispensable per poder gestionar qualsevol dels múltiples canals de comunicació que haurem d'atendre. Quin és el ritme? El ritme és que les coses van que se les pelen. A Espanya, el 56,5% de la població adulta ja accedeix a internet. Amb 2 telenotícies ja tenim la majoria de la població accedint a internet. Entre 16 i 54 anys, el 13,6% de la població ha pujat alguna vegada un vídeo a la xarxa. És tan fàcil, és que els telèfons porten càmera i estan connectats. Entre 16 i 54 anys, si haguessin fet la mitja entre 16 i 30 anys, un 20% ha posat alguna vegada una foto a internet. Els percentatges jo els considero espectaculars, tinguent en compte que el 94 ningú tenia accés a internet. I ara ja estem amb aquesta tessitura. El sociòleg de Catalunya, del país, de la Societat de la Informació, és el Manuel Castells. Manuel Castells va dirigir aquesta tesi doctoral d'un bon amic, del Paco Lupiáñez, un noi de León, instal·lat a Barcelona fa uns anys, llegida al gener d'enguany, i jo crec que a mi aquesta taula, això m'ajuda a entendre-ho tot. Què és? Vaig bé, no? Sí. Si no anés bé de temps, m'aviseu, Vale, vaig bé. M'interessa molt què és ciutadans en xarxa, que viuen la xarxa des d'un punt de vista personal, professional, l'aprofiten, l'exploren i saben viure a la xarxa, 13% de la població. Només m'és igual. 12% de la població són ciutadans connectats. Déu-n'hi-do, però, per exemple, a la feina no poden acabar de fer-ho servir tot perquè tenen un jefe que no ho entén, o una infraestructura que no ho permet, o un tipus de perfil professional o de sector d'activitat que no fa que aquest sigui l'eix. És igual, si som generosos i ho sumem, és un 25% de ciutadans que van forts amb els temes de xarxa. Hi ha un 22% que o no poden o no els interessa, o no ho necessiten, que també és molt digne i molt noble. Com també hi havia un 22% que no necessitava ordinadors l'any 89. Hi ha un 17% que són desconnectats, això suma, 22 i 17 suma un 40, o sigui, un 40 per aquí, un 25 per aquí i un 30-35 pel mig. Quina és la pressió que tenim ara la majoria de nosaltres? Si som professionals actius, amb temes de coneixement, enxarxats com esteu tots vosaltres, tenim molta pressió d'aquí. Aquest 25% ens està tocant els nassos cada dia. No tens un blog? Ostres, doncs, no sé, jo sí. Saps el que és el Twitter? No. I et miren un poc i dir, jo que tractava d'igual a igual, ho arribo a saber, et tracto diferent. Ets al Facebook ja? Sí. Ostres, i cada dia te'n treuen una de nova. Fa un any deien, estàs al Second Life? I tu, no,
tots cap al Second Life, i ara ningú parla del Second Life. Ara tots cap al Facebook, i d'aquí un any ja us ho dic ara, ningú parlarà del Facebook. I vas com a l'època del WordStar, el Display Writer, vas fent els deures i mai estàs actualitzat. Sempre en treuen una de nova. Aquests fan molta pressió. I després resulta que quan vas a treballar i quan vas a comprar, en el teu dia a dia, trobes la realitat. I dius, alguna cosa no quadra, perquè m'estan dient que el món canvia i res serà igual, però en canvi jo tinc una realitat. I la realitat és que si em poso molt friqui em quedo sol. Llavors, tinc que anar intentant combinar. A mi el que m'interessa més no és tant si l'ampolla és mig plena o mig buida. Això és poc rellevant. El rellevant és s'està omplint o s'està buidant. L'ampolla és mig plena, no ho discutiré, però ahir era més buida. Llavors, el que sí que és cert és que els percentatges van cap aquí inexorablement. Si el 90 haguéssim fet estadístiques de quanta gent té un ordinador i haguéssim especulat sobre si n'hi ha molts o pocs o tal, el rellevant és que cada cop n'hi ha més. El percentatge que hi haurà d'aquí 5 anys, majoritari, serà aquest. D'aquí 5 anys. Avui és cert, no és el majoritari. Per tant, quan es parlen de TICs i de xarxes socials, Facebook i de tot això, és cert, estem parlant d'una tendència. Crec que imparable, crec que inevitable, crec que bona, però només una tendència. Per tant, que tothom s'ha de desacomplexi de si estic al dia o no estic al dia, de si acabar o no sé d'acabar, si he perdut el carro o no he perdut el carro. Ningú ha perdut el carro, ningú té excusa. Tothom pot ara posar-s'hi i els propers 2, 3, 4, 5 anys incorporar-se en normalitat, que és el que farà la majoria. I a l'incorporar-se en normalitat, el rellevant ja no serà el maquinari o el programari. El rellevant ja no serà si tens un blog o si fas el Twitter, si tens el Facebook, sinó estàs en xarxa, treballes en xarxa, tens l'actitud de treballar en xarxa, tens les habilitats per treballar en xarxa, m'importa un rave l'eina concreta del Facebook. Tens el to vital, tens ganes en xarxa. Hi ha gent que no feia servir ordinadors per principis. No en queda ni un. Ha vingut un tsunami i se'ls han portat. Temps líquids. Sempre m'agrada citar Bauman. Bauman ho explica molt clar. Diu, són temps líquids. Res és sòlid, res és estable. Tot és líquid, tot flueix, tot és... Ell deia, quan era jove, me deien que era molt important tenir principis. I ara em diuen que és molt important ser flexible. Diu, tu tingues principis. Ja diu, bueno, tu sigues flexible i vés adaptant una miqueta a les coses tal com van. I també diu una altra cosa que m'interessa molt, que és, diu, fins ara, quan algú parlava d'un progrés, la paraula progrés anava associada a uns valors de millora general per la humanitat. Gràcies a aquest progrés les coses aniran millor per tothom. I en canvi ara, quan parles de progrés, ell diu, és com el joc de la cadira. Cada cop que hi ha un progrés, paren la música, treuen una cadira i algun dia serà la teva. I ens diuen, ja tens el correu electrònic en el telèfon mòbil? Tu no. Ja saps fer cerques intel·ligents a internet? Home, t'has donat d'alta al Facebook? No. Marxo ja o encara em puc quedar una volta més? Perquè en qualsevol moment me traureu la cadira, ja ho veig venir. Què m'estàs dient? Reconeguem-ho, fan ràbia. Fan ràbia. Fan ràbia per dues coses. Una, ho entenen de manera natural, no ho estudien, ho entenen. Agafen un aparato i l'entenen. A vegades dius, m'han regalat una càmera de vídeo, no sé ben bé com va. Dic, fàcil, la deixes damunt la taula del menjador i l'endemà preguntes. Com va? Quin és el problema? El problema és que quan els hi preguntes com va, normalment fan així, fan... Volem dir, ara li he d'explicar a aquest com funciona això, que jo ho he entès mirant-te'l, i ell, amb aquesta explicació, no em farà prou. Voldrà que li expliqui el procés. Jo el procés, no sé el que és un procés. Llavors, ells intuïtivament arriben a coses i tu no pots arribar intuïtivament perquè per tu és tecnologia. Ha vingut després, és tecnologia. Fan ràbia. De tota manera, ara que està de moda dir on anem a parar, tot el dia amb l'ordinador i tal, és absurd. Dir que això d'internet és absurd. Aquesta frase m'agrada molt, però molt. A internet la gent fa coses. Internet no és el problema, com no pot ser-ho la cel·lulosa. Hi ha llibres que no estic d'acord en que s'hagin publicat.
Hi ha coses que passen a internet que no estic d'acord en que puguin ser possibles, però el problema no és internet com tampoc ho és la cel·lulosa. Llavors, aquesta mainada, vulguem o no, es desenvolupa amb normalitat en entorns digitals, perquè són digitals, han viscut des de sempre en un context on el seu relacional, les fonts d'informació, tot és digital. Nova llei d'ensenyament, ordinador cap a l'aula, fora els llibres, tot és digital, és el més normal del món, és digital. Per tant, el problema, internet no és un problema, és el canal, és l'espai on treballes. Repte. Ve un tsunami. Tenim sistemes de detecció i d'alarma que ens avisen que el tsunami ve i que tardarà 4 anys en arribar. Hi ha gent que en 4 anys fa els deures, hi ha gent que en 4 anys comença a fer com? Què? Què dius? Què va ser? Un tsunami? Però bé, és imparable. Quan va haver-hi el tsunami aquell lamentable, va haver-hi molts morts, molts, de turistes fent fotos a l'onada. Va dir, hola, clac, clac, pumba. Hi ha gent que està observant l'onada. No es tracta d'observar l'onada, es tracta de fer accions, es tracta de prendre decisions, es tracta de decidir la posició que vols ocupar. Si et quedes fent fotos a l'onada i diguem hi, ha, doncs l'onada passarà. Doncs tu decideixes si et fas la foto o si prens decisions. Vam prendre decisions amb el maquinari, vam prendre decisions amb el programari, hem de prendre decisions amb les xarxes. I la decisió bàsica és una actitud, d'entendre que és un espai de treball. Hi ha un perfil de professionals que han fet tot aquest viatge. Jo soc del 66, com aquesta noia, i les màquines, l'IBM 3090, el Baxi VMS que havia a l'Autònoma, aquestes coses, jo ja me les miro i m'ho van dir, els avis m'expliquen coses. El PDP-11 amb targetes perforades, paciència que tinc d'escoltar-te quan m'expliques això. Jo ja soc de PCs. Aquests ja són de portàtils i aquests ja són d'iPhones o aquestes coses. Treballem en una empresa molt gran que té uns 25.000 empleats i li vàrem demanar que ens donés una explotació estadística de la distribució dels seus treballadors. I és aquesta. Un 4% està aquí, un 26% està aquí, un 51% i un 19%. Són els jefes. Manen. No dic res pejoratiu, com tampoc diré res positiu de cap dels 4. És analític, descriptiu. Són els jefes. Tenen molta mili, han vist moltes coses, han fet esforços seriosos per incorporar-se una vegada, i 2, i 3. Càrrecs intermitjos. Aspirem a... Tenim ja una responsabilitat, una cosa, però no som el jefe. Tropa, becaris. Estic exagerant. Error típic de moltes organitzacions. Tate, estem visquent una època de xarxes socials, farem una xarxa social. Llavors, som tants que farem una xarxa social. Segur que funciona. Per què? Perquè tots tenen un ordinador, tots estan connectats a internet, tots fan servir internet i tots han tastat alguna vegada alguna xarxa social. Per tant, la que farem nosaltres funcionarà segur. O no, perquè ja no és un tema ni de maquinari ni de programari, ara és un tema de persones, d'actituds. Cert que tots tenen un ordinador, cert que tots estan a la xarxa, cert que tots han fet alguna ràtzia al voltant de les xarxes socials, però no ho fan tots a la mateixa xarxa social. Aquests venen del 20, aquests estan al Facebook, aquest està al LinkedIn, aquest estarà on te li diguin, però, amb tot el respecte, però, amb tot el respecte per aquest també, però no és natural demanar-li a aquest que es posi en xarxa a compartir amb aquest. No ho faran. És cultural. M'importa un rave el software que em donguis. És cultural. No em surt del cos que aquest i aquest es posin en plan col·legui a compartir coneixement i experiències i bones pràctiques. No és natural. No ho faran. Facebook té unes estadístiques de quantes altes noves té cada mes i les distribueix per trams d'edat. Sempre el tram d'edat majoritari amb altes al Facebook havia sigut el tram que va dels 17-18 anys fins als 22-23 anys. Des de fa uns 4 o 5 mesos, aquest ja no és el tram d'edat
majoritari amb altes a Facebook. Estan marxant cap a altres racons de la xarxa. Per què? Els hi molesta trobar-se amb els seus pares. Tu estàs allà i dius, sí, soc el teu pare i vull ser el teu amic. No, tio. No, jo estic aquí amb el meu rotllo i tu estàs allà amb el teu rotllo. No, però tots tenim ordinador, accés a la xarxa i tots tenim xarxes socials. Ja, però no vull que sigui la mateixa. No és normal que sigui la mateixa. Aquí estic amb els meus col·leguis ensenyant-los el piercing que m'he posat a no sé on i hi ha el meu pare. No pot ser. I a la feina, en entorns professionals, exactament igual. No és natural pretendre que diferents realitats treballen en xarxa només perquè està de moda les xarxes i ho podem fer. És més complicat, és arquitectura social. S'ha acabat l'època de la informàtica. No parlo d'informàtica, parlo de canvi social. I això es mourà i vindrà un altre grup que no ens podem ni imaginar i es tornarà a moure perquè ens queden 20 i 30 anys de vida professional per endavant i veurem coses molt interessants que no ens podem imaginar. Hi haurà canvis tan radicals com l'arribada de la informàtica. I toca reactivar el to de tenir el repte d'anar agafant el carro i que el carro passi. Vam fer el WordStar, WordPerfect, aquest viatge i Word, i ara ho sento, farem el viatge de que si el blog, que si el Twitter, que si el Facebook, fins que s'estabilitzi. I quan s'estabilitzi vindrà una altra patacada. I és el temps que ens ha tocat viure. Afortunadament, no li canvio res al que estic visquent al meu avi. Però cada etapa té les seves condicions per jugar-la, i aquesta és estar amb l'actitud desperta. Quan et diuen, escolta, això ho podríem fer col·laborativament i gràcies a la xarxa podem ser 25 persones treballant en un document compartit, el document no és teu, sinó que ho farem així, s'ha d'entendre i s'ha d'intentar. Que és diferent d'allò de, no, jo faré el document i quan l'acabi us el passo. No, és que no cal que treballis tant. Podríem fer-lo junts. És que si no aquest no podrà ajudar, perquè treballa així, viu així, etc. I amb això acabo. Estan canviant les persones que tenen la capacitat, la possibilitat i l'actitud d'anar a la xarxa, és a dir, al mitjà digital, i fer el que els hi roti, publicar, opinar, debatre, crear, transformar, compartir, poden fer el que vulguin. La xarxa és la plataforma on passen les coses digitals i ara tot és digital. La tecnologia, què tinc a dir la tecnologia? Ha transformat moltíssim. I la informació, mai n'hi havia hagut tantes categories de qualitat diferent, de tantes fonts d'informació diferent, etc. Per gestionar nova tecnologia i nova realitat d'informació caldran noves eines. Word, Excel, PowerPoint i Google, collonut, guardeu-lo, continueu fent-ho servir, però hem d'actualitzar el kit d'eines ràpid. Habilitats. Persones amb una actitud diferent, amb tecnologia diferent, noves habilitats. I noves persones amb noves realitats d'informació, noves actituds. Compartir és molt xulo fins que et toca a tu. Tinc un Excel collonut que fa no sé què, comparteix-lo, que me'l tocareu i me'l desvegareu. Si voleu alguna cosa m'ho demaneu a mi. No, tio, no ho has entès. I com ho farem per compartir documents? Doncs poder toca deixar de fer servir Word. I poder toca deixar de fer servir Excel. Amb lo bé que va, deixa't de punyetes. Comença a fer els deures, que ve un tsunami i d'aquí 2, 3, 4 anys ho hauràs comprat tot. Has de canviar procediments de treball. És cert, com els vares canviar quan em van posar un ordinador a la taula. No ha parat això. Estem en un entorn on fins ara el més rellevant era les coses que faig jo a casa meva. Quan dèiem presència a internet, la majoria dius, la vostra presència a internet quina és? I la majoria te diu, mira, la meva web. Dic, no, jo no parlo de la teva web. Jo parlo de la teva presència a internet. Hi ha coses que et defineixen a tu i no les has fet tu. Les han fet ells on els ha donat la gana. I tu hauries d'estar fent coses amb altres llocs. Qui fa la cosa, on es fa la cosa. El que tu fas a casa teva és una part massa petita del quadre per entendre les coses que podries estar tirant endavant. Ostres, el que fa... Vale. Tants pius. És que a mi la tecnologia em desborda a vegades. Hem passat d'un paradigma de què faig jo a casa meva a un paradigma de què fan ells a on te'ls hi rota.
L'eix ha canviat. El més important del món ara, si esteu defensant un projecte, el més important ja no és què fas tu a casa teva, sinó què fan ells a casa seva. I la veritable taca d'oli l'aconsegueixes quan ells fan altres coses, perquè ells són milions. Quantes webs al món, o plataformes, o blogs, o grups, quants grups hi ha al Facebook al voltant de la llengua catalana? Doncs nosaltres en farem un. Ja, però és que n'hi ha 4.500. Llavors, quin és el teu veritable objectiu? Que 4.500 es moguin un grau o tu fer-ne un que dejadme solo que yo ya tiro? No? Hi ha frases que em surten en castellà? Vale. És per això que el títol de la conferència, hostings vingueren, cada casa ens tragueren, perquè els llocs on s'hospeden els espais web són els hostings i la proliferació de hostings fa que tinguem que sortir del nostre pinyolet i anar a aquest espai obert que és la xarxa amb una actitud d'explorar aquest espai, conquerir aquest espai, entendre aquest espai. Llavors, han vingut els hostings, toca marxar de casa ràpid. La xarxa és un espai massa atractiu, massa llaminer, massa potent, massa interessant com per quedar-me a casa amb el meu PC, el meu Word, el meu Excel i les meves coses. Aquest és el veritable repte. Com fer-ho? Sigueu moderns, llegiu els clàssics. No us deixeu embaucar. No es tracta de llegir res de tecnologia, no es tracta de llegir res d'informàtica, no es tracta de llegir res de societat de la informació. Es tracta de llegir més sociologia, més psicologia, més gestió del canvi, canvi cultural. Per què les persones volen fer les coses? Per què les persones no volen fer les coses? Què motiva la gent? Què no motiva la gent? Com puc aconseguir que un grup de gent vingui o m'accepti per fer coses junts? No té res a veure amb tecnologia. Gestionar xarxes ja no és un tema ni de maquinari ni de programari, ni de prendre softwares, ni de prendre funcionalitats, ni Shift Control Alt F6. Ja no és Shift Control Alt F6, és Carme, Jordi, Maria, Mercè... Fem alguna cosa junts i això té una altra clau de volta. I aquí tornen les humanitats, tornen les lletres, s'ha acabat l'època de l'enginyeria, sortim de l'època fosca i anem cap a la llum que il·luminarà totes aquestes coses que venen per aquí. Moltes gràcies i